molt il·lustre alcalde de la vila de Catarroja, corporació municipal, parelles majors del poble, Anna i Rosana, parelles majors, presidents, fallers i amics del món en general, molt bona nit. Benvingut. Avui és l'últim acte, nit de l'elecció en la qual nomenarem a la xiqueta i a la dona que durant tot l'any seran els màxims representants del món de Catarroja, nostres fallers majors. I sense res més a dir, passarem a demanar la presència a aquest escenari de l'home que durant aquest any està duent a terme la presidència de la Junta Local Fallera. Demanem, pues, la presència del president de Junta Local, Raúl Rosalén i Garrido. Demanem, pues, que siguin les candidates des que es comencen a aquest escenari, començant per les candidates infantils. Xiqueta, Imma, Del Águila i Rodrigo. Xiqueta, Clàudia, Selma i Navarro. Aplaudís, tenés la españolón y aplaudís. ¡Ey! ¡Ya estoy! ¿Es posible? Se te le fue un paregudo, ¿no? ¡Papa! Xiqueta, Rebeca, Bustamante y Martínez.
candidates a falleres majors del poble. Començant per la senyoreta Irma Rodrigo Herram. Señorita Alba
les que seran les falleres majors per a l'any 2008. Demanem, pues, la presència de la regidora de Festes i Cultura, na Maria Àngels López i Sargues. Y del muy ilustrísimo alcalde de la villa de Catarroja, Francisco Chirivella y Berni. Aprofitant la presència de les màximes autoritats, tant locals com fallers de la nostra vila, demanarem pas al president de Junta Local Fallera que ens dirigisca unes paraules. Bona nit a tots, il·lustríssim alcalde de Catarroja, corporació municipal, fallers de la Cort d'Honor, fallers majors, Montfallers i públic en general. Agraïm-vos la presència esta nit en este acte tan emotiu i tan especial com és per a nosaltres l'elecció de nostres fallers majors. Vull sobretot parlar i d'ací felicitar els que seran els nostres fallers majors i dir-vos que els que sigueu nostres fallers majors, tant de la Cort, que trobarem amb nosaltres més companys que components. Estarem ahí perquè us faci falta i la nostra finalitat és que este any siga inolvidable per a vosaltres. Per això dic jo a tots aquests components i a tota la gent que ens ajuda de Montfaller que va fer que aquest somni o aquesta finalitat siga possible. Moltes gràcies a tots. Ahora será el torn de la regidora de Cultura y Festes y presidenta delegada de la Junta Local Fallera de nuestra vila, María Àngels López y Sargues. Senyor alcalde, corporació municipal, representants de les falles de Catarroja, bona vespre a tots. La veritat és que és el dia més bonico per triar la fallera major del poble. És la nit màgica de Sant Joan. Que dia més bonico. Pense que el jurat ho ha tingut molt difícil, perquè tant les xiquetes com les components de la part major són totes molt guapes, les talles que ho diga una dona, però de veres cada una té una cosa que la fa diferent a les altres, però no per això ninguna d'elles desmereix en absolut. Jo, des d'ací, vos felicito a totes. Està clar que sols una pot ser fallera major i fallera major infantil, però totes representarem amb moltíssima dignitat al poble de Catarroja. Gràcies. I per últim, donar-li la paraula al molt il·lustre alcalde de la vila de Catarroja i president de la Junta Local Fallera, Francesc Chirivella i Peris. Companys de corporació, president de Junta Local, falleres que esteu en el nervi normal de l'acte, falleres majors del poble de Catarroja, que esteu acabant la vostra trajectòria, falleres i fallers, i estem altra vegada començant el cicle faller. És algo que és il·lusionant perquè és com la vida. La vida naixes i mors, les falles no. Naixen, moren, són immortals. Perquè cada any se renoven del foc i s'atravega la cendra. I això és lo bonic que té el món de les falles. Però com tot comença i tot acaba en la vida, també avui comencem una nova etapa, que és la d'elegir les falleres majors, major i infantil, que representarà a les dones del poble durant aquest exercici 2007-2008. Jo, que estos dies sabeu que no he vingut,
perquè considera que és la millor forma de ser imparcial del tot, i avui és quan toca que estigui jo així, pues pense que mirant-les dia a veure s'ho endevine, i la veritat és que és difícil. No tinc ni idea de quina serà la elegida, però des de l'ego, a simple vista, totes podeu ser, perquè totes en la vostra cara porteu il·lusió. Porteu en el semblar l'alegria i la il·lusió de representar les dones d'aquest poble, i això és prou per estar així. Així és que, siga la que sigui l'elegida, les demés també teniu el garbo, el salero i la dulzura i l'alegria de representar les dones d'aquest poble. Així és que ànimo i ajuda a l'Espanya. Fallers majors i màximes representants del món faller a Catarroja per a l'any 2008. Yo, Raúl, sí que la pegaré, sí. Mira lo que se ha costado a Reunit el jurat en efecte de l'elecció de les falleres majors de Catarroja 2007-2008 i d'acord amb el reglament faller del poble, tenen a bé designar com a fallera major infantil del poble de Catarroja a la xiqueta Amparo Ferrer. Está vendido. Reunir el jurat a l'efecte de l'elecció de les falleres majors de Catarroja 2007-2008 i d'acord amb el reglament faller del poble, tenen a bé designar com a fallera major del poble de Catarroja a la senyoreta Laura Ferrer.
Vull donar les gràcies a les persones que des d'un principi han confiat en mi, a la meva família, a la gent, amics, coneguts, als membres del jurat, i dir-los que esperem estar a l'altura de les Falles de Catarroja. Moltes gràcies i molt bona estada. Agraïm a Amparo i a Laura aquestes paraules que ens han dirigit. Tanmateix, no podíem oblidar en aquesta nit tan important a eixes que durant tot l'any han sigut les màximes representants del món faller a Catarroja. Demanem la presència en aquest escenari de la fallera major infantil de l'any 2007, Xiqueta, Rosa Ana, Solera i Poli. Señorita Ana María Gil y Jiménez. metros allí. ¿Ya la compra de 200 metros? ¡Ya está grabando! ¡Ay,
mereces todo lo millor que el teu somnis ha complit de ser del poble la Fallera Major.
pararemos una miqueta. Mira, tranquilo. No te'n recordes de l'any passat, ja recordo d'este. Lo de enguany és molt més bonic que lo de Home, passat. Està molt bon. Ahora muestra la olla que tira esta chineta. és que vosaltres porteu la teua trajectòria, Porteu la teua trajectòria. Què fa? Vos te lo sí. No, en esta España no, pero es igual, como si se cortaba acá, hay mucho que estar. No, pero ahí. Está aquí. Y casi no nos arrancamos a tocar fijarles pinches y todo. Vamos a tocar hacer ahí una de Paul para arrancar el coche. ¡La gamba! ¡Visca de Faller Machor de Catarroja! Ahí al bar, ahí al bar. Va, que va al monte. No le faccia acá que se tira, Que si se tira, pero yo igual yo me he pegado, Que salude la tía María. Espera, espera, que van a cantar. ¿Qué va? Esta vez no se va, ¿no? Hay que ser más. Va.
Son les dos reines falleres de la falla de les Valls. Pare un cantar molt discret en la festa d'este dia, en la festa d'este dia. I vull que ho sàpiga la gent, que per gràcia i per simpatia sou de Catarroja lo milloret. ¡Tú para allá, tío!
iglia merece amare la ayuda y la dedicación. Gràcies, donen cantant, primer a la Mare de Déu i també a la iaia Piedad.
ser molt bonico. Y te dediquen en la cançoneta cuídalo en molt de cariño que José es una chulleta. Vaig a cantar en dolçor per a dir de forma noble, per a dir de forma noble. I que ho sàpiga tot el món, fallera major del poble i de José la reina del cor. I esta gent tan divertida. Com no volen fer-se pesat, pensar en la despedida, desitjant-te molta felicitat. L'any que ve la despedida de ser fallera major. L'any que ve la boda, l'any que ve la boda. Vaig aparcar el cotxe, sí.